Soc Xavi León, tinc 40 anys i soc soci del RAC des de fa 15 anys. Jo tinc un vaixell que el tinc a lloguer, llavors a l'estiu està a Altea perquè està a prop de les illes i a l'hivern el tinc a Arenys de Mar, és una mica el port base. Llavors vam coordinar 5 amics un cap de setmana llarg per poder anar a buscar el vaixell, o sigui, un viatge relàmpago, cotxe, baixar, agafar el vaixell i pujar. Anàvem baixant tots cap a baix a Altea, xerrant tranquil·lament i el cotxe va fer un soroll molt raro, vam parar al mig de l'autopista i allà vam decidir trucar al RAC perquè es vingués a buscar i a veure quines solucions podia donar. El RAC em va dir, on esteu i quin problema teniu? El cotxe es mou? Dic, no, diu, el cotxe es mou però amb problema que es pugui no moure d'aquí 1 quilòmetre. Llavors, us mando l'assistència. I això a les 4 de la matinada, i a les 4:30 teníem un taxi allà mateix. Vam poder continuar el nostre viatge. Com sempre que marxem de viatge, que anem tranquil·líssims.